ma mare va anar a una entrevista de treball i doncs va fer l'entrevista, tot va anar molt bé, van dir que la trucarien i bueno, se'n va anar a casa. Després, als 5 dies, més o menys, un noi menys qualificat, que no era suficient per a aquella empresa, com a mínim no ho semblava, va fer una altra entrevista, no? I llavors, al cap de 2 dies, trucant a ma mare, la van agafar per ser dona, no vam saber. Bueno, doncs això, al final el noi està tan poc qualificat i el van agafar només per ser noi, la meva mare doncs, la van agafar per ser dona. Les esportistes dones encara ens trobem amb casos de discriminació. Per exemple, en el meu cas, jo era jugadora de rugbi i una persona molt propera al meu entorn un dia em va venir a veure i quan es va acabar el partit em va dir, diu, ostres, el rugbi no és ni rugbi ni és femení. I em vaig quedar al·lucinada de dir, com és possible que al segle XXI hi hagi persones que realment pensin això? Com pot ser que no hi hagi una visió? És que no és ni rugbi ni és femení, no ho entenc. A casa jo sempre veia el meu pare fregar el terra, netejar els vidres, amb estris com aquests. I sobretot aquest el tinc molt memoritzat. Bé, doncs el pare sempre ens deia, dos germans, ens deia a tots dos que la feina de casa no era de la mare, sinó que era de tots quatre, era responsabilitat dels quatre de fer-la. Posa el context de que el meu pare era capità de l'exèrcit en Franco. Doncs, quan vaig acabar la carrera, vaig començar a treballar en un despatx d'advocats de passant i després vaig fer-me col·lega o companya com a advocada. I a mi se'm confonia a vegades amb la secretària, no? Bueno, ja li he dit a la secretària, no li has dit a la secretària, li has dit a la meva companya, és advocada, també s'havia de dir. I en canvi, per ara que soc formadora o formo a nois i noies que en un futur seran administratius o administratives de despatxos d'advocats, doncs és la paradoxa aquesta de que ja tinc alumnes i alumnes, tinc nois i noies, perquè en un futur seran secretaris o secretàries, en aquest cas, de despatxos d'advocats. Doncs jo els primers records que tinc que veia la meva mare com una superwoman, perquè, bueno, ens llevava pel matí, ens feia els entrepans, ens portava a l'escola, després ens venia a recollir, ens tornava a portar per la tarda, ens portava a activitats extraescolars, a la piscina. Jo allà vaig prendre consciència que la meva mare estava feta d'una altra pasta, d'una altra motlla. I des d'aquell moment vaig prendre consciència, quan vaig començar a anar a l'escola, de les mestres que tenia, que tenien família, de les coses que feien, doncs tot això a mi em va marcar moltíssim. Jo sóc una dona que m'agrada molt arreglar-me, a vestir bé, i m'he trobat que en moltes ocasions he estat una mica criticada, sobretot per dones, si vas molt provocativa, si vas molt ajustada, i crec que cadascú... Penso que als homes això no se'ls hi diu i crec que cadascú vesteix com vol. Jo ho faig per mi, perquè m'agrada estar jo bé i és una de les coses que em trobo molt sovint i em fa molta ràbia, perquè cadascú vesteix com vol, i jo sobretot. Els que tenim una certa edat hem viscut fora de la realitat, del que ara s'està destapant com la importància de la dona treballadora. Malgrat començar a treballar de molt jovenet, l'empresa on vaig anar hi havia més dones que homes treballant. Dels 1.500 treballadors, 900 eren dones treballadores. Tothom ens preguntava per què les dones estaven treballant a l'empresa o que n'hi havia tantes, i era d'alguna manera per l'efectivitat en la manipulació dels components que es fabricaven en aquella empresa, però vull dir, ningú esperava pensar el fet que
de la importància que tenia, no? Aquella destresa en la producció, fins que han passat els anys i d'alguna manera hem vist, diguem-ne, la diferència que hi ha, diguem-ne, de comportament en el món laboral entre la dona i l'home. En el món laboral, en el fet de l'execució, en el fet del comandament amb empreses i tal, doncs ha tingut una importància rellevant i esperem que vagi a més. Des de que en el seu dia vaig assumir responsabilitats en l'àmbit laboral o fins i tot en l'àmbit, sobretot en l'àmbit polític, no? Doncs m'he trobat en ocasions d'un fenomen que ja és universal, que fins i tot existeix una app que compta el número d'interrupcions que els homes fan respecte a les dones que ocupen càrrecs de responsabilitat. És a dir, et veus contínuament interrompuda i, per exemple, en el cas de Donald Trump, doncs ho està practicant moltíssim. O també la condescendència amb com et fan un pessic a la galta per dir-te molt bé, nena, això ho estàs fent bé o això no ho estàs fent prou bé. La meva dona, la Marina, s'ha trencat el braç i jo a casa ja fa molt temps que em dedico a fer coses de la llar, o sigui, per exemple, tot el tema de gestió, de logística, de compres, d'adquisicions, menjars i tal, tot això és un tema que ho tinc jo controlat. Doncs ara quan ella està impedida perquè no pot fer les feines, me'n dono compte de la quantitat de coses que es fan, o que ella fa, i que donen sentit també a tindre una vida confortable. Crec que hi ha un aspecte molt important per aconseguir la igualtat entre homes i dones, i aquest aspecte és el llenguatge. Crec que moltes vegades, tant nois com noies, tant homes com dones, fem servir paraules molt despectives per descriure'ns entre nosaltres, i això cap a les dones encara passa més, no? Moltes noies, per descriure altres dones, fem servir paraules com guarra, puta, i no som conscients de tots els estereotips que aquest ús del llenguatge genera cada dia envers nosaltres mateixes. Llavors crec que és molt important que tots i totes prenguem consciència del que implica el llenguatge i comencem a utilitzar un llenguatge igualitari i no masclista. La meva primera experiència laboral va ser quan tenia 16 anys, començava a treballar amb uns congelats i allà ja em vaig donar compte, tot i ser molt jove, que hi havia diferències entre els homes i les dones. Per exemple, les dones érem les que cobràvem els caixers a les caixes i la que reponíem els congelats en les neveres. Què passava? Que el que era tallar el peix congelat o anar a les neveres no ens deixaven. Què va passar? Que jo soc molt tossuda i al final ho vaig acabar fent també. O sigui, per mi no hi havia diferència entre home i dona, en cas que allà sí. I després també em vaig donar compte, devia tenir uns 18 anys, a casa meva, per exemple, què passava? Que tot ho duia ma mare no treballava, treballava a casa, es va posar malalta, la van operar de les varius, i què va passar? Que, per exemple, un dia jo venia a treballar, eren les 2 del migdia, i em vaig trobar el meu pare i el meu germà asseguts al sofà dient què hi ha per dinar. I a partir d'aquí em vaig donar encara molt més compte que això s'ha de canviar. Des que era petit, la meva mare sempre ha sigut el centre de casa i la que portava la feina i la que tirava del carro. Ha sigut després, en la meva carrera professional, que he començat a veure les diferències i que no es redueixen. Al meu sector, concretament, encara hi ha distincions i hi ha llocs que no es contracten dones, coses que jo de petit no m'ho hagués ni plantejat. Per mi el Dia de la Dona no és cap celebració, no tinc que celebrar que sóc una dona. Reivindiquem, sobretot, una de les coses que jo crec que passa, sobretot en l'àmbit del treball, és que quan un home en una reunió dona un cop a la taula o fa un crit, tothom que està en aquella reunió pensa aquest home quin caràcter té. En canvi, la mateixa circumstància, una dona fa el mateix i ja és una dona que està histèrica, que està ovulant o paraules pitjors, malsonants, que aquí ara no venen al cas. A mi m'agradaria parlar-vos del talent femení. Ahir escoltava un curt d'un vídeo que feia un dels fundadors d'Alibaba, que deia que perquè hi hagi un bon lideratge ha d'haver-hi com 2 coeficients, un coeficient intel·lectual, que és evident, però també un coeficient emocional. I en aquest sentit, al final del discurs, ell deia que creia que la dona reunia aquestes 2 condicions.
I jo crec que és veritat, no? Hi ha una part emocional que crec que les dones que lideren tenen o que han de tenir, que ajuda molt realment a poder conduir les empreses i les institucions a uns objectius realment alts. Identificar aquest talent femení, perquè n'hi ha molt i moltíssim, i ajudar a potenciar-lo, l'hem de potenciar, ho hem de posar fàcil perquè aquestes dones talentoses realment arribin a liderar projectes, a liderar empreses, a liderar institucions, a liderar la política, i això és una feina que hem de fer tots, identificar i ajudar a potenciar. No sóc conscient de la diferència entre home i dona en el món laboral fins, no des d'un punt de vista econòmic, sinó des d'un punt de vista de rols. Quan començo a treballar per tercers, a sou, és quan començo a apreciar que hi ha unes diferències de rols importants, i són rols que la societat ha imposat i que sense voler i sense reflexionar-los hem anat assumint. Una dona a la meva família, jo com a dona principal, va ser la meva mare, en quant va ser molt avançada en el seu moment, i avui seria una cosa, ja és una cosa molt normal. Una persona que va poder portar una empresa, que va tindre 5 fills, 2 van morir ja en circumstàncies molt tristes, i va tirar tota la família endavant. De gran he valorat aquesta feina que va fer ella, de petita no ho veia, però crec que la gent que la recorden saben que també va fer molts favors. Jo tinc la sort d'haver nascut a una família on som 6 dones i un home, i a casa tot era com molt normalitzat, no? Totes fèiem tot, la mare sí que treballava a casa, el pare treballava molt i venia molt tard al vespre, i no eres conscient del que estaves fent, era diferència de sexe, o sigui, era lo normal. Te'n dones compte quan comencen a vindre les parelles de les teves germanes grans, els caps de setmana, quan estem tots sentats a taula a dinar, i les que servim som les dones, les que recollim som les dones, i les que netegem la cuina som les dones. I aquí vaig dir, ui, això no ha de funcionar així. I evidentment he educat un fill que s'aixeca, renta plats, planxa, cus i cuina, o sigui, i crec que nosaltres mateixes hem de valorar-nos, perquè moltes vegades ens hem volgut comparar amb els homes i, evidentment, jo no vull ser un home. Respecte al tema que els homes i les dones som iguals, jo personalment considero que no, que precisament som diferents i sobretot biològicament, però sí que és cert que a vegades la nostra societat té mancances amb el tema d'igualtat d'oportunitats. Al Reis, a casa meva, aquest any li hem portat un conte a la meva filla, un conte que penso que li està encantant, no que li agradarà, sinó que li està encantant, que és uns contes de nenes rebels. El conte comença dient que parla de la història d'un centenar de princeses. Diu, anem a parlar d'una princesa. I diu, no, no és una princesa. És una dona valenta i lluitadora que ha arribat a la fita del que ella havia pensat quan era petita, on volia anar i què volia ser. I parla de Frida Kahlo, parla de Coco Chanel, parla de Michelle Obama, dones que han sapigut lluitar, treballar i per la seva característica personal, que són molt valentes, arribar a la fita que volien aconseguir. I és el que li he volgut ensenyar a la meva filla. La meva família, la família de la meva mare, vivia a Collserola, a la carretera de les Aigües, i m'impactava molt saber que la meva mare i la meva tieta de petites vivien asilvestrades a la muntanya, es quedaven soles, i la meva àvia baixava tota la muntanya i se n'anava a Sarrià caminant per fer feines a casa de la gent benestant. I totes aquestes històries les explicaven sempre amb il·lusió, amb felicitat i cantant. O sigui, sempre cantaven i sempre recordaven les cançons o bé quan anaven a treballar o bé quan estaven treballant. I mai a la vida, al contrari del que passa ara, mai a la vida les he sentit a cap d'elles parlar que estaven cansades. Quan jo dic que estic cansada, em retrec aquesta expressió perquè em sento en falta respecte a un esforç i a una contribució tan enorme i sempre amb alegria i bon humor.
La meva mare ha treballat tota la vida molt i recordo especialment quan érem petits que treballava en una botiga, horari comercial, i arribava al vespre molt tard, a les 8:30, 9, era el moment del dia que la vèiem. Tot això va ser fins que teníem 10 anys, que es va quedar embarassada la meva mare, per això porta aquest xumet, i la van fer fora per l'únic motiu de que es va quedar embarassada. Això va ser un daltabaix de la família, que va durar un parell d'anys, 3 anys, fins que la meva germana ja va ser una miqueta més gran i ella es va poder tornar a incorporar en el mercat laboral. No estic d'acord amb aquesta suposició que els nens són de les dones. Aparentment els compartim homes i dones, però en realitat la societat moltes vegades ens els catapulta a les dones perquè pensen que en realitat ens pertanyen i que els homes fan un paper així més secundari. Crec que es veu molt clarament en el tema de les llicències de maternitat, que ja es diuen així. Les llicències de paternitat, com deia fa poc algun diputat, no recordo de quin partit, haurien de ser obligatòries pels homes, de manera que aquells 4 mesos, en el cas de l'estat espanyol, o del temps que fos, aquell home quedés, entre cometes, fora o quedés congelat, sobretot si és autònom, del mercat laboral, que és el que ens passa a nosaltres. O que, per exemple, a l'hora de ser contractat, no passés per sobre un home respecte a una dona perquè hi hauria, amb edat de tenir fills, perquè hi hauria aquesta, ara hi és en les dones, aquesta amenaça de la llicència que hauria de tenir. Aquesta dada hauria de ser, crec, molt important. Jo de la meva mare recordo moltes coses, però fins que em vaig casar no em vaig donar compte que jo sempre havia pensat que havia viscut molt bé. Vull dir, era mestressa de casa, sí, teníem el dinar a la taula, teníem la casa molt neta, però la veia que vivia bé, es llevava al dematí, el meu pare marxava a treballar, li deixava preparada la cafetera i ella se'n tornava a dormir fins que era l'hora de portar-nos a nosaltres a escola. Però en el moment de casar-me sí que me'n vaig donar compte que la feina de casa és bastant durilla, és poc agraïda i no sé quantes coses més. Bé, si penso en la meva experiència professional com a dona, també amb l'edat que tinc, d'alguna manera no puc dir que personalment i professionalment no m'he sentit mai menyspreada pel fet de ser dona. El que sí que ha sigut una mica contradictori és que m'he basat en estudiar un àmbit específic, que és l'àmbit de la violència domèstica i violència de gènere, el qual m'ha portat a treballar en una casa d'acollida durant 2 anys, i sí que a nivell personal, barrejat amb el professional, he anat sentint aquestes contradiccions de jo amb 27 anys viure sense cap tipus de diferència marcada i entrar a portes cap a dins de la feina i treballar amb dones d'edat més avançada i noies de la meva edat en situacions de completa desigualtat, que han viscut una situació de violència de gènere molt greu i que a vegades no som conscients, però a dia d'avui continua sent molt vigent i es veia amb el dia a dia i amb la feina que s'havia de fer.